La novetat és que fins ara la relació que habitualment hi havia a l'administració, i això lliga amb la pregunta que abans comentava el vostre company sobre Vic com a festival, fins ara tota la intervenció que ha fet l'ICIC en relació als festivals sempre ha estat un suport sense que hi hagi una data de caducitat. Nosaltres aquí i en Primavera Sound hem identificat que hem de fer un esforç marcat en el temps, que això implica que nosaltres fem una política d'impuls cap a el que és Primavera Pro, però que una vegada impulsat, una vegada això agafi la velocitat de creuer que té que agafar des del punt de vista de la seva gestió, considerem que l'ICIC, és a dir, la Conselleria de Cultura, té que fer un pas enrere i començar a pensar en altres apostes que es puguin donar en l'àmbit de la música o reforçar altres aspectes, com deia abans el conseller, que puguin derivar-se del que és actualment Primavera Sound. I per nosaltres és molt estratègic Primavera Pro, és a dir, que no és simplement posar uns diners a una empresa d'èxit que és Primavera Sound pel fet de posar-hi, sinó que per nosaltres Primavera Pro incideix en un dels aspectes que en aquests moments està més en el centre de la discussió de l'àmbit de la música, que és quins seran els nous models de negoci, quin serà el rol de les discogràfiques, quin és el rol, diguéssim, del consum, diguéssim, de la música, que són aspectes que són centrals per restituir la cadena de valor a un sector que en els últims des del 2001 fins al 2009 ha perdut al voltant del 85% del seu mercat del suport addicional al que és el suport, els nous suports.